Benvinguts a Església Notícia, un diumenge més. Avui recordam les paraules de Santa Teresa. Què mandais hacer de mi? És el lema del dia del seminari que celebram avui. Coneixerem els seminaristes que actualment conviuen i cursen els seus estudis a Mallorca. Però abans, com sempre, més actualitat. Coneixerem les novetats de la Setmana Santa Palmesana. La confraria de la Salle compleix 75 anys i les coneixem. Seguim formant-nos en temes litúrgics. Comença Església Notícia. Lectura del Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, alguns d'entre els grecs que havien pujat a Jerusalem per adorar Déu en ocasió de la festa, anaren a veure Felip, que era de Betsaida de Galilea, i li pregaven: «Senyor, voldríem veure Jesús?» Felip anà a dir-ho a Andreu, i tots dos ho digueren a Jesús. Jesús els respongué: «Ha arribat l'hora que el fill de l'home serà glorificat. Vos ho dic en tota veritat, si el gra de blat, quan cau en terra no mor, queda tot sol, però si mor, dona molt de fruit. Els que estimen la seva pròpia vida, la perden. Els que no l'estimen en aquest món, la guarden per a la vida eterna. Si qualcú el vol fer servidor meu, que me segueixi i s'estarà on jo estic. El Pare honrarà els qui es fan servidors meus. En aquests moments em sent turbat. Què he de dir? Pare, salveu-me d'aquesta hora? Pare, glorificau el vostre nom.» Una veu va dir des del cel: «Ja l'he glorificat, però encara el glorificaré.» La gent que ho sentí deia que havia estat un tro. Altres deien que un àngel havia parlat. Jesús els digué: «No és per a mi que s'ha sentit aquesta veu, és per a vosaltres. Ara és el moment que aquest món serà condemnat. Ara el sobirà d'aquest món serà expulsat. I jo, quan seré enlairat damunt la terra, atrauré tothom cap a mi.» D'això indicant com havia de ser la seva mort. Hem arribat quasi en el final de la Quaresma. D'aquí a un parell de dies estarem a les portes de la Setmana Santa i avui la litúrgia ens proposa que facem una reflexió profunda sobre una qüestió fonamental de la nostra fe. Qui és Jesús per nosaltres? A l'Evangeli d'avui contemplam que uns homes cerquen a Jesús i ell es fa fora. Què és el que cercava aquesta gent en Jesús? Cercaven els signes, cercaven els prodigis, cercaven el triomf. Doncs això no té res que veure amb el Jesús que es manifestarà el pròxim dia entre nosaltres, el Jesús que s'entregarà per tots i cada un dels homes que hi creuen en ell. Ens hem de fer aquesta mateixa pregunta: què és que cercam quan venim a la fe? Quines són les nostres aspiracions més profundes quan volem parlar amb Jesús, trobar-nos amb ell? Sabem com ell ens ho dirà? Sabem de bon de veres que ha de passar per la creu? Sabem dins del nostre cor que el nostre Déu és aquell que s'ha entregat per nosaltres, que morirà per nosaltres? Què és el que cercam en aquesta la nostra fe? La Setmana Santa de Palma ve amb moltes novetats i les vos presentam a continuació. Durant la processó del Dijous Sant de Palma, les confraries de penitents aniran ordenades segons la seva antiguitat. Aquesta és la principal novetat per enguany, segons va exposar Miquel Llevata, president de l'Associació de Confraries, durant la presentació de la Setmana Santa de Palma. Pues les confraries desfilaran, en aquest cas seria pues, la primera, la Humildad y Paz, per ser la més novella, la més joven, i cerraria el que és el desfile processional, pues evidentemente, cofradía, la antiquísima cofradía Creu de Calatrava, del año 1902. Les processons de Palma començaran dia 27 de març i acabaran el diumenge de Pasco. Un total de 17 processons recorreran els carrers de Palma. Participaran 33 confraries, 34 passos, unes 20 agrupacions musicals i 24 coordinadors s'encarregaran de que tot vagi segons el previst. La primera cofradía, si sale a las 7, hablaremos de Humildad y Paz, pues más o menos si sale a las 7
que empieza la procesión. Esta cofradía se pondrá a procesionar sobre las 7:20, porque está la policía montada, está las temporales de la sala, está la cofradía de los penitentes libres, y después empieza, digamos, lo que es la asociación. Se pondrá en marcha a procesionar sobre las 7:20, y más o menos sobre las 10:45, por ahí, es cuando suele llegar a la catedral. Dijous 26 començaran els actes amb el concert de les marxes processionals a l'església de Sant Magí, i divendres a les 7:30 se celebrarà la processó dels estendards, amb la lectura del pregó a càrrec del pare Norberto Alcover. Seguim parlant de confraries. 75 anys són els que compleixen la confraria de La Salle. Una exposició ens explica la seva història més recent. En motiu de la celebració del 75 aniversari de la seva creació, la confraria de La Salle de Palma ha organitzat una exposició al Centre d'Història i Cultura Militar de Mallorca. Esta idea surgió por aquello de querer hacer algo vista a los 75 años de la cofradía, y se nos brindó la oportunidad de estar aquí y aquí estamos. Durant l'exposició podem veure com eren les antigues vestes de la confraria, quins fanals utilitzaven en les processons i fins i tot quina era l'antiga imatge que es traia en processó. Esta imagen es la Virgen, es la actual que desfila en Semana Santa. Fue hecha por el escultor Erne Forteza, mallorquín, y desfila con nosotros desde el 2002. El proper dimecres 25 es farà la inauguració oficial de l'exposició, amb un concert de la banda de música de la confraria. 10 seminaristes formen part actualment del Seminari Major de Mallorca. Hem estat un dia amb ells, hem conegut la seva tasca, el seu dia a dia i com es preparen per a ser futurs sacerdots. El temps de seminari és un temps de preparació. És una experiència de trobada profunda amb Jesús, on el seminarista és preparat per a la missió que rebrà. Aquesta setmana visitam el Seminari Major, que ens obri les portes per conèixer el seu dia a dia i mostrar com és la preparació d'un futur sacerdot. El seminari és el temps de formació d'aquell jove que sent la crida i que toca la porta del seminari per descobrir i per confirmar si verdaderament té vocació. I llavors aquí en el seminari, durant aquests 6 anys, és aquest temps de formació que rep aquesta persona que creu que ha sentit la crida del Senyor. I ens hem de preparar per el món d'avui. Hi ha una formació espiritual, hi ha un creixement d'aquest contacte amb el Senyor a través de sa pregària, de sa celebració litúrgica que l'Església ens proposa cada dia. Hi ha una formació pastoral d'anar tastant a poc el que són la vida de les nostres comunitats, de les nostres parròquies, i hi ha també una formació comunitària, perquè és aquest temps, el seminari, en el qual durant 6 anys viuen en comú en aquesta casa i on se van treballant tots aquests éssos i on se va formant verdaderament la persona. Per tant, el seminari és aquest temps i aquest espai allà on se formen els futurs capellans. En aquest temps es comparteix vida amb altres que també han estat cridats i a través de la formació s'ajuda a conformar el cor al cor de Jesús. Jo vaig descobrir la meva vocació o l'indici de vocació. Jo ja encara era molt jove, jo només tenia 15 anys. Jo tot d'una després ja de pensar el primer pic de ser capellà, això em va xocar moltíssim, perquè tothom ja té el seu plan, del seu futur, el que vol ser, el que no vol ser. I jo ja fa un parell d'anys que estic en el seminari, ja fa quart, i el meu pensament des de que vaig entrar fins ara ha canviat moltíssim. Però en què ha canviat? Pues que ara veig les coses amb un poquet més de perspectiva. És a dir, jo me va xocar moltíssim sobre que me va plantejar seriosament entrar en el seminari. Primer va tenir l'oportunitat d'entrar en el seminari menor, que ja de certa manera te prepara per entrar en el seminari major, que se passa molt més gran i molt més, cada vegada molt més ferm. Hi ha un component espiritual, un component que un cultiva cada dia, en sa pregària. Hi ha un component de testimoni. Quan tu veus una persona que és capellà, dius, aquest és feliç, vull ser com ell. I hi ha un component vocacional, que junta un poc els altres dos components, espiritual i testimonial, i al cap d'una llarga i madura reflexió, meditació i pregària, t'ajuda a saber què vol fer de tu.
Jo la veritat és que no... no puc dir que hagi estat una cosa sorprenent o inesperada. Més o manco tota la meva vida he tingut contacte amb l'església, sempre he practicat, he fet d'escolar, inclús hora de plantejar-me que havia d'estudiar després de l'institut, vaig decidir estudiar alguna cosa que tingués relació amb la teologia, vaig decidir estudiar ciències religioses. Durant aquest temps d'estudi de ciències religioses, eren molts els professors i els companys que me demanaven: i tu, per què si estudies això no entres en el seminari o no decideixes fer-te capellà? I jo sempre contestava el mateix, que és el que contestaria si me demanessin per què has entrat en el seminari. Contestaria que en aquell moment sabia per què no entrava en el seminari. No hi entrava perquè tots els capellans que jo coneixia parlaven de que havien sentit una crida i jo no l'havia sentida. Jo els deia que jo volia saber què era això de la crida. Fins que va arribar un moment en què ho vaig sentir. L'oració marca el temps principal del dia. A través de la celebració de la litúrgia de les hores, res de laudes i vespres, i amb l'Eucaristia com a punt central, recolzat tot això per l'oració personal. La part que més nota, sobretot, és la part de vida comunitària, perquè pensa que deixes de viure a casa teva, en revoltat de ton pare, ta mare i el teu germà, el que has fet sempre, per passar a viure una comunitat, on la convivència no són el millor 4 o 5 hores, com quan vas a la universitat, sinó tot el dia, perquè veus les mateixes persones en les que vius tot el dia, tot el dia, tot el dia, tant de classe com a la part d'oració. La part d'oració també ha canviat, perquè ha passat de ser potser una cosa només personal i un pot de diumenge, ser una cosa absolutament quotidiana, de cada dia, dues o tres vegades. Pues a un jove que s'està pensant entrar en el seminari li diria aquella frase que Déu, a la llarg de tota la història bíblica, repeteix en el seu poble: no tingueu por, i de manera personal no tinguis por. Si ell creu que dins el seu interior troba signes pels quals pot discernir que per part de Déu hi ha una cridada en l'exercici del ministeri sacerdotal, simplement el convidaria a un acte de valentia. Mai sabré el que em va ajudar. No sé, supòs... no ho sé, detalls. També és la mateixa vida, no? És donar-me en compte que fent el que podria fer, no? Si començava a treballar, si començava tal, m'anava compte que pintura no era el que m'hauria de fer, no? Que la meva vida seria més completa, personalment, si intentava dir que sí el que pensava que havia de fer. Ha estat una cosa tranquil·la, tranquil·la, molt tranquil·la, i durant anys i anys. Per ventura, ara que m'adono compte que m'ho trobo molt a gust, m'ho trobo molt amb mi mateix, i a partir d'aquí, pues, ojalà ho hagués pogut fer abans. Pues el seminari és una petita família. És una casa normal i corrent com són totes les cases. Una vida normal, una vida que sí, hi ha uns moments de pregària en el dia, de formació, hi ha uns moments que sí que són molt profuns, però després hi ha uns moments de vida tranquil·la, relaxada, de família, d'esbarjo, d'alegria, no? Però a més, serà necessari l'estudi per tenir les eines adequades per proclamar la veritat revelada en Jesús en diàleg amb la cultura. Per això, s'estudia 2 anys de filosofia com a preparació pels 4 anys posteriors de teologia. Els estudis es realitzen en el Centre d'Estudis Teològics de Mallorca. Aquí comencen siguent ja majors d'edat i amb uns estudis bàsics i previs, que són els estudis bàsics i previs que se demanaria a la universitat per començar qualsevol carrera. És a dir, en selectivitat feta i aprovada. En els casos dels majors de 25 anys, si algú hagués fet estudis, però que no són estudis que tenen després possibilitat per començar uns estudis universitaris, sinó que són una formació professional, un mòdul, etc., llavors se miraria o se mira a veure si se pot fer l'examen per majors de 25 anys a la universitat, no? La formació, m'ordona una conformació, bueno, és complexa d'assignatures, és molt gros, és a dir, te toques totes les matèries, no?
Bàsicament es diu teologia, es diu filosofia, en fi, sociologia, etc. No? Es diu, clar, te dona un gran bagatge, es diu, per poder donar resposta a tots els nivells. Jo, com vos deia antes, es diu, tenim una societat crispada, una societat que està en crisi permanentment, és a dir, perquè la cadena de valors o l'escala de valors en les quals descansen les seves creences pues, estan totalment rompudes avui en dia. Aleshores, el gran avantatge que té l'estudi és poder donar resposta en aquestes situacions que l'home contemporani està imbuït actualment. El sacerdot és un home cridat per Jesús a ser tot per a tots. És un ministeri que es realitza com a col·laborador del bisbe. El sacerdot rep el sagrament de l'ordre sacerdotal mitjançant la imposició de les mans i té en la comunitat tres funcions: predicar la paraula, presidir l'Eucaristia i els altres sagraments i ser pastor i guia de la comunitat. Pues, avui per avui me resulta molt difícil imaginar-me la concreció de sacerdoci ministerial dins la diòcesi de Mallorca, perquè s'està parlant actualment de molt de canvis a nivell d'estructura diocesana, però hi ha uns certs aspectes de sacerdoci que són ineludibles i, per tant, essencials. No? I en aquest sentit, jo m'imagino celebrant i administrant els sacraments, de manera particular l'Eucaristia, m'imagino guiant el poble de Déu i també m'imagino, sobretot, predicant l'Evangeli, en especial en aquells que estan més allunyats. I pues, no la m'imagino molt diferent en aquells sacerdots que he conegut. No som el primer que diu jo vull ser com aquell home que cada dia està a la seva parròquia, que anava a visitar malalts, que se dedicava a celebrar l'Eucaristia amb humilitat i sense fer massa renou. I això una mica és capellà que jo vull ser. El seminari té la funció de preparar durant uns anys a la persona, adquirint una base suficient de formació humana, teològica, espiritual, pastoral i comunitària. Si hi ha qualque jove, o coneixeu qualque jove, que s'està plantejant o té inquietuds, digueu-li que s'animi, que no tingui por. Acompanyeu-lo o que venguis aquí i toquis en el seminari. Aquí t'obrirem les portes, t'escoltarem i estarem encantats de poder-te acollir si verdaderament tens vocació cap en aquesta vida i si verdaderament el Senyor te crida i t'acompanya cap al sacerdoci. Per tant, no tinguem por de dir-nos o de fer-nos la pregunta que mos fa Santa Teresa de Jesús enguany en aquest any del 15 centenari del seu naixement. Senyor, què voleu de mi? Jo sempre dic que el primer mes d'entrar en seminari estava molt segur d'allò que feia. Però a partir del primer mes, cada matí m'aixec i la pregunta és aquesta. Senyor, què voleu que faci avui jo? I en el final, el lema d'enguany és el lema de sa vida, d'un capellà. El sacerdot és un deixeble de Crist que ha rebut una cridada particular i és perllongar el seu sacerdoci dins la història. Un superheroi no, però un home fidel a Crist i fidel en els homes sí. Dicen que un cura es alguien que no ha tenido suerte en el amor. Mamá, el padre Luis tiene novia. No, los sacerdotes no tienen novia. ¿Y por qué? Para poder querernos a todos más. Dicen que los curas siempre nos dicen lo que hay que hacer y lo que no hay que hacer. Mamá, ¿qué os dice padre Luis cuando habláis? Nos habla de Jesús, nos da consejos, nos ayuda. Hola. La gente dice que los curas siempre nos recuerdan lo que hacemos mal. Papá, ¿se puede llorar de contento? ¿Llorar de contento? ¿Por qué dices eso? Es que el otro día vi un señor que había acabado de hablar con el padre Luis y lloraba, pero estaba contento al mismo tiempo. Pues sí, sí. ¿Tú de mayor también te podrás alegrar así? Al ver que el Señor te quiere y te perdona siempre. Muchos piensan que la iglesia ya es solo para gente mayor y aburrida. Más, más, más de las más, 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 más de las más.
Dicen que los curas pierden el tiempo porque la gente ya no cree. ¿Lo ves? Ahí está Jesús. ¿Dónde está? Sí, sí está. El padre Luis me lo dijo. Eso es lo que dicen, pero yo no me lo creo. Mamá, cuando sea mayor puedo ser cura como el padre Luis. Papá, mamá, estoy decidido a serlo. Avui parlam de Sant Vicenç de Paül a la nostra secció on intentam acostar-vos testimonis de santedat. Vicenç de Paül va néixer en una família humil entorn a l'any 1580. Va poder estudiar teologia a Tolosa gràcies a un ric advocat de la regió. S'hi ordenà sacerdot el 23 de setembre de 1600. L'any 1605, mentre viatjava en una nau de Marsella a Narbona, va ser capturat per pirates turcs i venut com a esclau a Tunis. Va ser alliberat 2 anys després pel seu amo, a qui havia convertit al cristianisme. Va entrar a la cort com a capellà de Margarida de Valois. Després va ser rector de Clichy, on va dedicar-se intensament a l'ensenyament del catecisme i l'ajut als malalts i als pobres. La seva trobada amb Francesc de Sales va ser fonamental per a la seva maduració espiritual. Gràcies al suport econòmic dels marquesos de Gondí, Vicenç de Paül va multiplicar les seves activitats benèfiques pels marginats i els nens abandonats. A demanda de la marquesa, que volia millorar les condicions espirituals dels pagesos i de la seva terra, va crear un grup de preveres que es dedicaren a l'apostolat rural i que van ser el primer nucli de la Congregació de la Missió. En 1633, amb Lluís de Marillac, va reorganitzar les confraternitats assistencials que aquesta havia fundat, formant la Companyia de les Filles de la Caritat. Les seves obres de caritat van fer-se famoses i Lluís XIII de França el va nomenar conseller i almoiner seu. Va deixar la cort per divergències amb el cardenal Mazzarino i va seguir dedicant-se a l'assistència als pobres. Va morir el 1660 a París. El papa Benet XIII el proclamà beat l'any 1729 i va ser canonitzat 8 anys després per Climent XII, el patró de les associacions de caritat. Seguim amb més formació de la mà de mossèn Bartomeu Villalonga en aquest programa Entorn de la Quaresma. En temps de Quaresma és inevitable fer-se preguntes sobre algunes pràctiques, per exemple, per què 40 dies? Sabeu que podeu enviar les vostres preguntes al correu electrònic de la vostra pantalla. La Quaresma són 40 dies i van des del dimecres de Cendra en el dijous sant. A dins d'aquest període hi col·locam la Quaresma. Hem de començar matisant que divendres, dissabte sant i diumenge de Pasqua ja no són Quaresma, són Tridu Pasqual. Llavors hem de descomptar tots els diumenges durant tot el temps de Quaresma, que aquests diumenges no són diumenges pròpiament penitencials, perquè els diumenges és dia del Senyor, per tant, són dies pasquals. I llavors aquí s'hi van ajuntar els dies que va des dimecres de Cendra en el primer diumenge de Quaresma i des diumenge del Ram en el dijous sant. I d'aquesta manera mos surten els 40 dies de Quaresma. Amb mossèn Pere Oliver parlam de litúrgia i de tradicions i recordam en aquest temps de Quaresma que la creu és la victòria de Jesucrist. Bona i santa Quaresma. Parlàvem en el darrer capítol de ses creus, de sa necessitat de centrar sa nostra mirada en sa imatge de Crist crucificat.
Però aquesta imatge de Crist crucificat, moltes vegades nosaltres pensam, amb falta de fe, que aquesta imatge de Crist que mor a la creu podria semblar, ja ho va dir Sant Pau, com un fracàs, el fracàs de Crist. Però també vos recordava que és la victòria de Jesucrist. Una victòria que sobretot celebrarem el diumenge del ram, en sos rams. S'olivera és precisament aquest signe de la victòria, aquest signe de que Crist vencerà malgrat la creu, malgrat la mort. Déu Pare l'aixecarà, Déu Pare el ressuscitarà. Nosaltres l'aclamarem per nostres carrers amb aquest signe, amb aquesta victòria que és el signe de l'olivera. Les paraules de Santa Teresa, què mandais hacer de mí, serveixen com a lema per a aquest dia del seminari 2015 que celebram aquest cap de setmana sempre entorn de la festa de Sant Josep. De tot aquest tema parlarem amb el bisbe Xavier, que ens acompanya en aquest programa i al qual li donam la benvinguda un dia més. Moltes gràcies. Moltíssimes de gràcies. Com dèiem, aquestes paraules, què mandais hacer de mí, són el lema del seminari. Que vos suggereixen entorn d'aquesta jornada? Clar, són paraules referides a l'experiència de Santa Teresa, no? I que és d'una persona realment enamorada del Crist i que està disposada a secundar les seves inspiracions, les seves propostes, no? I per això aquesta voluntat de posar-se al servei del Senyor. I això inspira realment també la vida d'un capellà, d'uno que vol ser capellà. En últim terme, també hi havia una frase molt famosa de Charles de Foucault, que un convers, no?, que arriba un punt que diu: des del moment que vas conèixer que Déu existia, vaig pensar que no podria viure sinó per ella. I, per tant, va fer el camí este, i el va trobar d'aquesta manera. N'hi ha altres que troben el camí d'una altra manera. Ho troben també dins de la vida familiar, en un matrimoni, en una professió. N'hi ha moltes maneres. Però n'hi ha aquesta manera, que és la de disposar-se a ser servidor de l'Evangeli enmig del poble de Déu. Per tant, de tenir, per una banda, com una doble polaritat, no? Per una part, he estat vinculat a aquesta experiència interior de vinculació en el Crist, i per altra banda, disposar-se a servir el poble, tenir, diríem, aquesta presència, aquest amor per al poble de Déu, no? Per acompanyar-lo, i per fer un treball que realment demana sempre un exercici fort d'oblit de si mateix, que és dir: no me predica a mi mateix, no me proposa jo, és a Crist a qui tinc que transparentar. I tinc que millorar la meva vida i fer-la més autèntica perquè vull transparentar el Crist. I tot això és una lluita, no? Perquè naturalment això no surt així de la nit al matí, no? És simplement posar-se un traje o fer una comèdia, no? Sinó que és una vida, i la vida porta tantes coses, i al llarg de la vida n'hi ha tantes crisis, no? I tantes oportunitats per reafirmar la nostra fe, per renovar-la, per transformar-nos, no? Que això demana també del capellà, pues, tot un camí de transformació interior. Però també el fruit més important és aquesta voluntat seva de servei, d'estar acompanyant, d'estar pròxim, de moltes vegades estar on a vegades altres van després. Per exemple, escoltar algú que està en necessitat de consol, no? d'orientació, o també anunciar un evangeli, que moltes vegades tu no, sempre és una proposta que fas des de la llibertat i que no s'imposa, no? O també, doncs, és un exercici de caritat que, en el que veus que no ho solucionaràs tot, però que ara toca fer això, no? Jo penso que el moment també més intens és quan el capellà presideix l'Eucaristia, no? Perquè actua en el nom de Crist en aquell moment, els seus llavis, les seues mans, doncs és instrument perquè Crist continuï estar present en el seu poble. I en aquest sentit jo penso que és una vocació meravellosa, preciosa, val la pena ser capellà, necessitem de capellans a la nostra diòcesi, però des del punt de vista personal val la pena seguir. I val la pena seguir-lo d'esta manera també. Podria fer-se de tres maneres, però d'esta, lliurant la pròpia vida, és a dir, convertir-se també en un germà universal. No, no tindré família, no tindré una dona, uns fills, no? Però tinc tants germans que acompanyar, tantes persones, que això és el tema també més meravellós d'esta vida. I això també demana sempre un esforç, i és un do de Déu.
Clar que sí, aquesta jornada universal que celebram en torn d'aquesta festa, també aquí a Mallorca, evidentment, se celebra. El nostre seminari també està de festa. Ho celebrareu amb ells, personalment? Celebraré el dia de Sant Josep, de matí, aniré al seminari, celebrarem una eucaristia, estarem amb ells. Llavors, el dia 22, vindrà també el bisbe de Menorca, presidirà la seu l'eucaristia, estarà també al seminari, i després tindrem una trobada amb ells, no, els seminaristes. Penso que era més bo este contacte entre nosaltres com a bisbes de les distintes illes. I també serà un moment també a tota la comunitat eclesial recordar-los, escoltau, tenim un seminari, és un centre i una comunitat de formació, i penso que en aquest moment alegre, convençut, pacífic i ben orientat. I per tant, aquí està, que és com una senyera que recorda necessitant vocacions, i Déu proveirà i mos donarà vocacions. Clar que sí, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia del seminari. Mos veiem la setmana que ve amb més actualitat. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies un dia més per acompanyar-nos en aquest espai d'actualitat i d'entrevistes. Tornarem la setmana que ve amb més continguts que haurem preparat per a tots vostès, i esperem que no m'ho fallin. Que acabeu de passar un bon cap de setmana i fins aviat.